és massa difícil, és avorrit, no m'agrada. Quan les diem, viatgen pel cel i poden brillar amb força o apagar-se. La Rosa es va fregar els ulls. Soc capaç de superar aquest repte. Benvinguts, soc l'Anna de Santiago i avui estic aquí amb el Rufus per explicar-vos el poder de les paraules. Ens acompanyeu? En un petit poble envoltat de muntanyes i camps verds hi vivia la Rosa, una nena curiosa i plena d'energia. Li encantava parlar sense parar, però sovint no s'adonava de com les seves paraules afectaven els altres. Quan s'enfadava, deia coses sense pensar i quan no li sortia alguna cosa, sempre exclamava: «No puc, és massa difícil!» Una nit, mentre mirava el cel estrellat des de la finestra, el seu pare es va acostar amb un somriure suau i li va acariciar els cabells amb tendresa. «Rosa, saps que les paraules són com estrelles? Quan les diem, viatgen pel cel i poden brillar amb força o apagar-se, segons com les fem servir». La Rosa el va mirar amb els ulls ben oberts. «I què passa amb les paraules lletges o tristes?» El pare va sospirar. «Aquestes són com estrelles que perden la seva llum. Quan diem coses negatives, és com si hi apaguéssim la llum del nostre propi cel». La Rosa es va quedar pensativa. Aquella mateixa nit, mentre intentava dormir-se, una llumeta va aparèixer davant seu. Era una petita estrella tremolosa que flotava enmig de la seva habitació. De sobte es va sentir una veu suau que deia: «Rosa, necessito la teva ajuda. He perdut la meva llum». «Què? Una estrella que parla?» La Rosa es va fregar els ulls. L'estrella va fer un somriure trist. «Les teves paraules m'han apagat. Totes les vegades que has dit: «No puc, això és avorrit, no m'agrada», m'han fet perdre la força i ara no puc tornar al cel». La Rosa no volia fer mal a ningú i molt menys a una estrella. «I com puc ajudar-te?» L'estrella tremolava. «Has de trobar el camí de les paraules perdudes i tornar-me la meva llum, però hauràs de ser valenta perquè el viatge no serà fàcil». Amb una espurna d'emoció als ulls, la Rosa va donar la mà a l'estrella i en un instant es va trobar flotant pel cel nocturn. Davant seu s'estenia un món màgic, fet de núvols de colors i constel·lacions brillants. La Rosa estava meravellada. On som? Al regne de les paraules. Aquí cada paraula té vida, però les paraules negatives han creat ombres que fan que moltes estrelles com jo es debilitin. Van començar a caminar per un camí fet de llum daurada, però de sobte van topar amb una barrera fosca de núvols grisos. De dins sortien les paraules: «No puc, és impossible, no serveixo per res». Ressonaven com un eco molt trist. A la Rosa li bategava el cor molt ràpid. «Hem de travessar tot això? Hem d'aconseguir canviar aquestes paraules per unes molt més poderoses». La Rosa va respirar profundament. Va recordar les paraules del seu pare i va decidir intentar-ho. «Ho intentaré!» Els núvols grisos ja tremolaven. «Puc fer-ho!» Una llum brillant va il·luminar la foscor. «Soc capaç de superar aquest repte!» Amb aquestes últimes paraules, les barreres de núvols es van esvair i el camí va quedar lliure. L'estrella va començar a brillar de nou. «Ho has aconseguit, Rosa! Les paraules que triem poden obrir nous camins».
Quan finalment van arribar al cim d'un turó de núvols, la Rosa va veure com l'estrella recuperava tota la seva llum i s'enlairava cap al cel. Gràcies, Rosa, hem entès el poder de les paraules. En un instant, la Rosa es va trobar al seu llit de nou. Com si hagués estat tot un somni, però el seu cor sabia que havia viscut una gran aventura. L'endemà al matí, va baixar corrents a la cuina i va abraçar el seu pare. «Pare, pare! He après una cosa increïble! Les paraules tenen poder!» El pare la va mirar amb un gran somriure. «I com penses utilitzar aquest poder?» La Rosa va somriure. «A partir d'ara, escolliré paraules que donin llum, que no l'apaguin!» I així, la Rosa va aprendre que les paraules no només serveixen per parlar, sinó que poden canviar el món. I és així com la Rosa va descobrir el poder de les paraules. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest conte. Fins la propera!